a l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer. Si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No ens podran Haig d'agafar-los! A tots, a tots! No s'escaparan! Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufets. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. Aviam, 2 cullerades de pol·len de margarida i un pols de falguera seca. Gran barrufet! Gran barrufet! Gran barrufet! Què passa, ulleres? Doncs, volia saber si l'explorador havia tornat amb les tòfones. No, ulleres, l'explorador encara no ha tornat amb les tòfones i quan torni estic segur que tu seràs el primer que ho barrufaràs. Ai, La. Hola, llaminer. Què passa, que no tens gana? En aquests pastissos hi canten els barrufets? com vols que mengi pastissos de barrufegers quan no puc deixar de pensar en els pastissos i les galetes de tòfones, flam de tòfones? Ui, t'entenc molt bé. Les tòfones són barrufíssimes. Que em barrufes la camisa. Les tòfones són la cosa més barrufabona del món. No hi ha res com les tòfones. No suporto les tòfones. Estimo les tòfones pel barrufet poeta. Les tòfones són una cosa molt barrufeta, digna d'un rei amb coroneta. Són bones amb el guisat i també amb un gelat. M'encanten les tòfones. I a tu també? Les tòfones són una cosa molt barrufeta. Fan ballar i cantar i tocar la trompeta. Són bones amb pastís a totes hores. M'encanten les tòfones. Per què a tu no? Les tòfones són una cosa molt barrufeta, dignes d'un rei amb coroneta. Són bones amb el guisat i també amb el gelat. M'encanten les tòfones i a tu també. Les tòfones són una cosa molt barrufeta, fan ballar i cantar i tocar la trompeta. Són bones amb pastís i a totes hores m'encanten les tòfones. Per què a tu no? Encara no suporto les tòfones. I no suporto la violència. Ostres, no! Una altra runa! Gran barrufet! Gran barrufet! Gran barrufet! Gran barrufet! Que tornarà aviat l'explorador amb les tòfones. Sí, presumit, ben aviat, segur. Oh, gràcies! En necessito pel meu tractament de bellesa amb fang de tòfones. Fang de tòfones? Ah, finalment, ja estic a punt d'arribar. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Ja arriben les tòfones! Ja arriben les tòfones! Hola! Volem tòfones! Volem tòfones! Benvingut, explorador, que ens has portat un munt de tòfones boníssimes, eh?
Doncs sí, em portava, però he tingut una barrufada amb l'Israel i... Ei, mireu! El sac té un forat com una casa. Ostres, no, el sac és ben buit. Ostres, no! Vol dir que no portes cap tòfona? Vaja, he aconseguit salvar-ne una o... Una. Pareu! Què coi barrufa aquí? Gran Barrufet, l'explorador només ha portat una tòfona. Doncs us l'heu de repartir. És el que volia proposar jo, Gran Barrufet. Ben mirat, compartir és positiu. Com jo dic... Vols fer favor de barrufar, ulleres? Només podem fer una cosa, i és donar un tros de tòfona igual a cada barrufet. Un per tu, un per tu, un per tu, un per tu i un per tu. S'ha de compartir, però en aquest cas és barrufar ridícul. Una barrufada igual per cadascú, al pròxim. Gràcies, Gran Barrufet. No s'hi val, Gran Barrufet. El tros del forçut era més gros que el meu. Què dius ara? El meu tros és tan petit que ni tan sols el puc barrufar. No s'hi val. El meu és més petit. Silenci! Mireu, barrufets, el que jo penso és que si us heu de refiar de l'explorador per tenir tòfones, us heu de conformar amb el que ell us barrufa. Vaja, i ara què fem? Però l'explorador és l'únic barrufet que sap barrufar les tòfones. Per això mateix ens n'hem de refiar. És veritat, sí. Doncs podríeu demanar a l'explorador que us ensenyi a ensumar i trobar les tòfones. Això és una idea genial, Gran Barrufet! Ens en ensenyaràs, eh? Que bé, gràcies, explorador. Vaja, jo, la veritat és que no, vaja, he fet-ho aquí. Tòfones, que veu aquí! Ja ho veieu, és barrufadament fàcil, n'hi ha per... tothom! Aquí n'hi ha una. Jo n'he barrufat una altra. Mireu aquesta. Ostres, gràcies, explorador, sí que n'hi ha de tòfones. Explorador? Explorador? Què li ha passat? Barrufa l'olla, doncs no barrufa gaire bona cara. I doncs què fem ara? Què és això? Jo ja ho sé, segurament deuen ser porcs. El Gran Barrufet diu que els humans els fan servir per trobar les tòfones. Els humans? Sí, això mateix. Als porcs els agraden molt les tòfones i per això les barrufen i després els humans les barrufen als porcs i... Ei! Espereu-me! Nyac, lladres de tòfones, perseguim-los! Em sembla que aquí estem segurs. Ai, pobre explorador, s'ha fet un nyanyo molt lleig. Caram, Barrufeta, l'hem de tornar fins al poble perquè el Gran Barrufet li doni alguna medecina. Però per on s'hi va el poble? Per aquí! Aviam, hem barrufat per allà, però després hem sentit els porcs i hem hagut de barrufar cap allà. Però no hi podem tornar per allà. Els humans ens barrufarien. Sisplau, explorador, desperta. Ens has de barrufar el camí cap a casa. Hola! Oh, explorador, gràcies al barrufet que tornes a estar ben barrufat. Digueu-me, on sóc, Tu ens has d'ensenyar el camí cap a casa, explorador. Explorador? Qui és l'explorador? Qui sou vosaltres? Que aquí som nosaltres? Ara sí que estem barrufats. Ha perdut la memòria i no podrem tornar a casa. Deixeu-lo estar, està barrufat del bolet. Jo us ensenyaré el camí cap al poble. Seguiu-me. El Gran Barrufet sempre diu: Ulleres, ets el barrufet més intel·ligent i quan hi ha una emergència tu has d'agafar les regnes perquè... Ei! Espereu-me! Espereu! Ostres, no! Què passa, Barrufeta? L'explorador no hi és. No hi és! Ostres, l'hem de trobar de seguida. Sí,
està barrufat del bolet. Tu mira allà! Jo miraré per aquí. Nyac, ensenyarem a aquests lladres a no robar-nos les tòfones. Porteu-los davant del rei, nyac! És horrorós, ni tan sols me'n recordo del meu nom. Com ha dit que era? Aspirador, expulsador, encisador, patador... Nyac, nyac, presoners del rei. Nyac! Qui són aquests desgraciats que porteu davant meu? Són lladres, oh rei, lladres de tòfones. Nyac! Els que em roben les tòfones són castigats severament. Ostres, no sabíem pas que fossin vostres, majestat. No vull excuses! Totes les tòfones em pertanyen, Nyac, a mi! És barrufa ridícul, això. No us podeu pas menjar totes les tòfones del món, oi? Ah, Nyac! Menjar tòfones! Nyac, no en mengem mai de tòfones! Tenen molt mal gust, sabeu? Porteu-los a l'illa del llac maleït! Nyac! Nyac! Per què ho feu, això? A la cosa li encanten les tòfones. S'ho passa molt bé. La cosa? Quina cosa? La cosa que no té nom. Que potser ens voleu deixar aquí? Caram, tenen molta pressa per sortir d'aquí. Sí, per què deu ser? On els he vist jo, aquests ninotets blaus tan curiosos? Els estarrufets o els escarxofets? Escarxofets! Això mateix, escarxofets! Aviam, on era? Dues barrufacullerades de pol·len de margarida i un pols de falguera sec. Gran barrufet! Gran barrufet! No hi tornem! Què vols ara, forçut? Perdoneu, gran barrufet, però volíem saber... Quan tornarà l'explorador amb les tòfones, oi? Sí, com ho sabeu? Ho he barrufat i prou. Mira, tens raó d'estar preocupat, forçut. L'explorador i els altres ja haurien d'haver barrufat fa dies. Aniré a barrufar els altres. Pel barrufet. Han estat aquí, però no pas sols. I aquestes petjades, gran barrufet? Em temo que són dels ports de les tòfones. Mai no m'hauria imaginat que l'explorador barrufés cap aquí. Si no, l'hauria avisat. Entre tots tenen molt poc barrufet, gran barrufet. Sí, bromista, em sembla que sí. Agafeu unes quantes tòfones. Les necessitarem per fer tractes amb els porcs. De pressa! Hola! Hola, escarxofets! Sou els patufets? No. Catufets? No. Cargolets? Ei, explorador, ets un dels nostres, no te'n recordes? Em sembla que l'explorador ha caigut. S'ha fet un bon nyanyo i té amnèsia. Amnèsia? Nois, em moro de gana. Tens gana, tu? Doncs compte que jo... Aspa, jo tinc alguna coseta per barrufar. Què és això? Vols dir la cosa sense nom? Compte que torna a barrufar la cosa sense nom! Algú de vosaltres té més tòfones? Esclar que no, jo no en tinc. Vaja, un parell en tinc. Ah, auxili! Deixa'm anar! Ulleres, com és que has barrufat totes aquestes tòfones i no les has compartit, eh?
doncs només l'esbarrufava per si de cas. Quina sort, no? Això deu ser l'entrada a la cova dels porcs de les tòfones. I com hi entrarem, gran barrufet? Sé com podem barrufar-hi, gran barrufet. Ei, tu, cara rara! Què hi fas, tu, aquí? Porto una sorpresa! Una sorpresa? Nyac! Nyac! Barrufeu quantes tòfones que hi ha al carro. Ei, em sembla que això de les tòfones em sona. Seguim-los. Potser ens portaran allà on són els barrufets. Aviam que... Deixeu les tòfones aquí, si no n'hi ha prou que es mengi els barrufets de l'illa. Nyac! Nyac! Pel barrufet, mireu! Els barrufets deuen ser en aquella illa. Els anem de barrufar abans que els trobi aquesta cosa. I em sembla que sé com barrufar-ho. Ja som prou lluny, bromista. Barrufa una tòfona. Bromista! Ah, molt ben fet, molt ben fet! Barrufa en un altre, bromista, i continua. Espero que el gran barrufet no es quedi sense tòfones. Doncs jo també ho espero. Em sembla que sento més olor de tífones. O se'n diu tàfones. Ànims, forçut, que ja arribem! Visca! Que bé, estem salvats! De pressa! Barrufem un visca per l'inventor i el forçut! Aquesta és l'última, gran barrufet. Esperem que ja en tingui prou, aquesta cosa. Ara hem de barrufar cap a l'atracador de la barca. Anem, explorador. Explorador? Explorador? On coi s'ha barrufat, aquest? Aquestes tífones són molt bones. Per què no les han agafat? Gràcies que us n'heu sortit. Hola, gran barrufet! Quina alegria barrufar-vos! I ara anem-se'n d'aquí. Vinga! Som-hi! Encara no, barrufets. Primer hem de trobar l'explorador. Explorador, ei, explorador! Explorador, on t'has ficat? No crideu, que us poden sentir els porcs. Els presoners s'han escapat! Gran barrufet, que venen els porcs de les tòfones! I on s'ha ficat l'explorador? Hola! Ah! Algú vol tífones? De pressa, tothom a la barca. Aviam si tenim sort. Remeu, remeu! Són allí! Nyac, perseguiu-los! Remeu, remeu! Nyac davant, nyac davant, nyac davant! Remeu, remeu, remeu! Nyac davant, nyac davant, nyac davant, nyac! Gran barrufet, la cosa sense nom! Remeu! Explorador, barrufa-li una tòfona, una tífona! Ah, les tífones! Sí, sí, potser li agraden les tífones a la cosa. Té, senyora cosa, atipa't! Oh, em sembla que sí que li agraden. Sí, també agraden els porcs de les tòfones. Remeu, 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 Nyac remeu! davant, nyac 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 davant! Què
bé la cosa! Agafeu les tòfones! S'han acabat les tòfones, oh, rei! S'han acabat? Lladres! Els barrufets ens han tornat a robar les tòfones! Remeu! L'explorador deu haver agafat les tòfones que tenien sota la barca i no poden alimentar la cosa. L'explorador? O sigui que és això el que feies. Explorador, quan arribem al poble et faré recuperar la memòria. Però ara hem de barrufar d'aquí. Ostres, no! Torna a tenir gana! Em sembla que no, presumit! Pobre barrufet, ha sigut una bona baixada. Aviam, on era? 2 barrufacullerades de pol·len de margarida i un pols de falguera seca. Gran barrufet! Gran barrufet! L'explorador! Encara no has recuperat la memòria? Quina memòria? No pateixis, explorador. El gran barrufet prepara una poció i... Ei, poca traça! Ui. Barrufa amb aquest tauló. Molt bé, forçut! Perdona, explorador, però me n'he d'anar. Explorador? Sóc jo! Sóc jo! Ei, sóc jo! Sóc el barrufet explorador! Doncs, segons el teu plano, inventor... Hola, amics meus, que no ens n'hem d'anar. On vols que anem, explorador? Doncs a barrufar tòfones, esclar! Sí, ens encanten les tòfones! Són tan barrufetes les tòfones, tan bones! Les tòfones són molt saludables pels nostres cossets blaus. Les tòfones són tan... Oh, què hi deuen tenir contra les tòfones aquests?